La nit de Sant Joan arriba a la comarca amb un risc d'incendi elevat, concretament al nivell 2 segons el Pla Alfa de la Generalitat. Això significa que queda prohibit llançar petards o coets a menys de 500 metres de zones boscoses, tal com indiquen els agents rurals. A Bigues i Riells, per exemple, ja han comunicat als veïns la prohibició de fer fogueres i llançar petards i coets. Ja estem en fase 2. I en fase 2 s'ha d'aplicar una normativa des que s'ha de prohibir els focs i els petards a menys de 500 metres de zona vegetal, forestal. Clar, nosaltres tenim un municipi que hi ha bosc a tot arreu. I això, doncs, si comences a mirar i a quadrar coses, quasi bé queda sense espai. I prohibim els petards i els focs en tot el municipi. D'altres municipis i cossos de seguretat de la comarca, com Cànoves i Samalús o la policia local de la Roca, també han volgut recordar la normativa. Els agents rurals recomanen evitar el llançament de coets i focs d'artifici prop de zones agrícoles, tot i estar a més de 500 metres. I és que cal extremar les precaucions, ja que les altes temperatures i la poca humitat fa que el risc sigui molt elevat.